mica Palau. Vinga, va, ficar. Avui farem... Comencen el piti. No, comença el piti i llavors comença. Silenci, eh? Oriol. Ara, Lluís. Ja està. Avui farem un plat ràpid i molt complicat. S'agafa un cogollo, un ganivet, ben esmolat, se parteix en... Ai, molt bé, en dos. Heu de saber que el cogollo porta molts nutrients antioxidants. Talla-li el por. Antioxidant exfoliant. Allò sempre... Amb el vídeo no n'hi ha. Sí, ho has de ficar abans. No sé, no, perquè abans m'ho he de graduar per àrea, no? Sí. Vinga, que fort. Vinga, que ho has de brotar tot. Que estem fent un programa que ens donàvem els quartos. Se tira una mica de Roquefort. Quant de temps hi ha? I si pot ser... No, la pell també és bona. Portem un minut. Té ferro. I no tens límits? Ah, no, perquè és la gran, no, aquesta? La recepta continua Estic molt a prop, amb ara. unes patates fregides, però com no tenim patates fregides, hem de servir rifitos. Un minut al microones. Agafem el plat. Això és una bona fruita. Un minut. Això és important. Això és el punt. Mica, ja estàs a despedida, no? Tapa el parà. Despedida? Vinga. Vinga, fes el cling ja. Fes-ho tu. Cling. No ho ha fet, ara. Molt bé. Molt bé. I ara la frase culminant. La frase culminant. Big Sol, però més jovent. Hey girls, beat boys, superstar DJs, here we go!